Verbs. Amb els verbs aprendràs i mai t'empediràs. Hi ha més conjuncions que conjugacions. Art, i. Poden ser participis i infinitius o gerundis. Fet, matat, netejat, anat. Anar, sanar, cuinar, dinar. Menjat, multar, mirar, lligant. Noms. Persona, animal o objecte. Són com coloms que n'hi ha milions. Femenins. Cullera, manguera. Masculins. Llop, pop, singulars. Turó, maquillatge, carbó, patinatge, plural. Ocells, eriçons, cavalls, punxons. Categories gramaticals. Preposicions, noms, verbs i adjectius determinats. Categories gramaticals. Preposicions, noms, verbs i adjectius determinats. Categories gramaticals. Preposicions, noms, verbs i adjectius determinants. Preposicions. Enllaçar és el seu treball, però mai destacaran. Febles, forts, compostes i simples. A per a, amb, en per, de. Adjectius. S'utilitzen per descriure com riure o somriure. Dues terminacions que però tenen expansions. Mix, tisora, misc, frescos. Categories gramaticals. Preposicions, noms, verbs i adjectius determinats. Categories gramaticals. Preposicions, noms, verbs i adjectius determinats. Categories gramaticals. Preposicions, noms, verbs i adjectius determinats. Determinants. Demostratius, possessius, quantitatius, interrogatius i més. Acompanyats d'un nom, no com els pronoms. Aquelles, meves, poques, quines. Conjuncions. Són subordinació i coordinació. El seu treball és d'establir relació. Subordinació. Copulatives i ni. Disjuntives o adversatives, però si no. Iliatives que. Coordinació. Copulatives com si. Adversatives quan què. I aquest és el nostre rap de català.